Covard, collons! Que puta... Ei! Ei! La secció, nen, la secció. Ei! Amics i amigues de les zones, si hi ha quelcom important en els temps que corren, són dues coses. Cal fer un vídeo de merda per acabar la temporada i és imprescindible ser millor persona. Per això us donaré els consells més importants perquè us convertiu en gent de bona fe. Avui, com ser millor moliner. Un segon. Deixeu un, si us plau, per favor. Mira de Molins de Rei, la del pont de 15 encades. Companys, durant tot aquest temps heu hagut d'aguantar aquesta secció de manera quinzenal. Avui serà pitjor perquè, a més d'haver d'aguantar aquesta veu tan mal impostada, a sobre haureu de patir la meva cara. Us demano disculpes. I això sí, com que és l'últim episodi, he volgut centrar-me en aquesta bonica vila per tal d'explicar-vos en què consisteix un molinenc de cap a peus. I us ho dic jo, que sóc de Badalona. El primer tret que caracteritza un bon molinenc és que ha de ser fotosensible. Per això l'Ajuntament va instal·lar aquests enormes i caríssims parasols. Imprescindibles. Necessaris. Gràcies, Ajuntament. Un fort de pa. Un bon molinenc ha de ser amant del pa. El pa és un aliment imprescindible. Per això, cada dos metres trobareu un altre fort de pa. Un bon molinenc ha de ser incapaç de distingir els animals, perquè, per la resta del món, això és un camell. Pels badalonins, això és un camell. I pels molinencs, això no sé què polles és. Bé, bon dia a tothom i benvinguts i benvingudes en aquesta nova edició del concurs de planters de la Fira de la Candelera. No ets un bon molinenc si no has anat mai a un acte presentat per l'Oriol Romeu. Què passa? Que no teniu ningú més? És que ho fot tot aquest tio. Mireu-lo. El tenim a la plaça del Molí i després ja sabeu que al carrer Pere Caldés hi ha el Xavi Fernández. Ell ens visita de Badalona i sortosament doncs, ens acompanya cada any a part del que seria... Una altra de les coses que ha d'haver fet un bon molinenc és robar, un cop a la vida, l'estanc de l'Ajuntament. Una altra de les coses que caracteritzen un bon molinenc és el plaer per les coses ben fetes. Aquí tenim una estàtua que representa fidedignament el moment en què Alfons II li entrega els papers del poble a Bernat el Ferrer. Tal i com va passar, amb pilotes. Una altra de les coses que caracteritzen a un molinenc com cal és el seu recolzament als mitjans locals. No perquè siguin els millors, sinó perquè la cobertura és tan pèssima que la resta de senyals no arriben al poble. Anem a comprovar-ho. Serem aquest trasto de la postguerra i buscarem una sintonia. A veure, aquí sí, sembla que... No! Buscarem una mica més cap allà. Tampoc res. Catalunya Informació. Res de res. A més, un bon molinenc considera que els mitjans locals són una font cultural imprescindible pel poble. Anem a veure-ho reflectit en uns comentaris a la xarxa, com per exemple el nostre amic De Closa que diu no estamos de suerte con los medios de comunicación locales. Espera't, un segon. Aquest altre, diu la Teresa, que diu tal com he dicho, s'ha de fer bullir l'olla, basta escuchar la ràdio municipal un viernes por la tarde i tampoc, espera't. De Closa, que diu home solter de Molins cerca dones solteres sensible i carinyos. Però és igual, ja us en feu una idea. Un altre dels trets característics d'un bon molinenc que és haver sortit com a mínim un cop a la vida als Pastorets de Molins de Rei. Aquí tenim l'edifici de la Penny, és on es representa. Què tal? Ai, hòstia, Oriol, què fots aquí? Faig els Pastorets. Ja, però... faig de garrofa, ho saps? Ja, però estem a juliol. I què? Escolta, ja hem començat a assajar, Vale. Sí. Que ei, mira, un acte per presentar. Ves, rei, ves. Aquest noi té un problema, Ho hauríeu de parlar. I finalment, per ser un molinenc com cal haver col·laborat a Ràdio Molins de Rei, parlant del que sigui, des de papiroflèxia a termodinàmica, perquè no ens enganyem, a Ràdio Molins de Rei agafen qualsevol cosa, fins i tot gent, no sé, com vosaltres, no? Xavi. Ei, Oriol Romeu, com estàs? És que això no pots dir. Si tampoc s'escolta ningú aquesta secció.
també és veritat. Com la teva ràdio. Què t'anava a dir? Deixa'm un segon que em despedeixo de la gent, Amics, companys, fins aquí la secció, l'última secció d'aquesta temporada, Però tranquils, que l'any vinent tornarem amb més pressupost, Una hora per mi, diners a patades. Amics, fins la propera temporada, companys. Què fas aquí? Volia parlar amb tu d'un tema. La temporada vinent, has dit, Sí, home, al setembre allò que vam parlar, no? És que no podrà ser. Saps? Perquè estem plens i no hi ha alguna manera de... Per això he pensat, he parlat amb la gent de Ràdio Papiol. Ràdio Papiol? Ja han tancat la ràdio, també, si ho saps, però és igual. Llavors, i potser podria... No podrà ser. He pensat que potser podrien acollir i en tot cas fer alguna mida...